El refugi per a temporers a Lleida seguirà fins al 20 de setembre. L'anunci arriba després de les queixes de la plataforma Fruit amb Justícia Social arran de la intenció de tancar el pavelló Agnès Gregori. Alcarràs inaugurarà a finals del mes de setembre la primera fase del nou cementiri municipal. Des de l'Ajuntament s'està donant màxima prioritat a l'obra a causa de l'actual mancança de nínxols a l'antic cementiri. El defensa aragonès Luso s'ha entrenat aquest matí per primera vegada amb els que seran els seus companys fins al juny. Abel Molinera assegura el dia de la seva presentació, que vol pujar amb el Lleida Esportiu. Cervera acull fins al 10 de novembre l'exposició Pintures de bruixes, diables i altres espècies de l'artista barcelonina Mariona Millà. La mostra està dedicada a un estudi plàstic de l'Aquelarre de Cervera. Inclou dibuixos, pintures i escultures. Amb cartells com aquest, la Paeria anunciava fins ahir que els usuaris del refugi del pavelló Agnès Gregori de Balàfia havien d'abandonar les instal·lacions. Ho va difondre la plataforma Fruit amb Justícia Social, que torna a parlar d'improvisació, perquè finalment s'hi podran quedar més enllà d'aquesta passada nit, fins dissabte al matí. L'Ajuntament està gestionant ara que el servei es pugui allargar fins al 20 de setembre, data en què donen per acabada la campanya de la fruita. No estem satisfets perquè sembla que aquesta és la dinàmica constant de la paeria. Fins que no tenen tota la pressió mediàtica i social a sobre, no fan cap passa endavant per millorar la situació. Ho han decidit ara a últim moment, a correcuita, el darrer dia, i ara no poden garantir que realment tinguin un espai, que es puguin quedar amb aquell pavelló o que puguin habilitar un altre espai per garantir aquest allotjament fins el 20 de setembre. Mentre al voltant dels pavellons dels Camps Elisis diverses persones hi passen la nit. Des de la plataforma denuncien que la patronal, a través de les empreses de treball temporal, eviten oferir allotjament als temporers. Recorden que el problema no és exclusiu de Lleida Ciutat i que la situació és igual o pitjor en localitats com Alcarràs, Aitona o Seròs. Perquè també estan dormint als carrers, també se'ls assetja, també passen els camions de la neteja o directament treballadors municipals o la Guàrdia Urbana a treure'ls dels carrers i a abocar-los més cap al camp, cap a zones no visibles per a la resta de la població. I això és vergonyós. Tornant a la capital del Segrià, esperen que la voluntat expressada pel nou equip de govern de la Paeria d'afrontar la campanya del 2020 amb més previsió sigui real. De moment, però, des de la plataforma recorden que encara s'estan fent servir eufemismes com refugi, per no parlar de l'alberg que porten anys reclamant. La deixalleria de Tremp, gestionada pel Consell Comarcal del Pallars Jussà, ha adquirit un rodet compactador per a fusta que redueix fins a un mes el trasllat de residus i incrementa la vida útil de les instal·lacions. Hem fet, era molt necessari, i hem fet unes inversions gairebé importants. En principi, l'adquisició d'una màquina compactadora, que això, encara que soni així una mica tècnic, doncs serveix perquè no s'hagi de fer un buidatge de tot el material que entra, reciclatge en la major part dels casos s'hagi de fer tan sovint. Això ens retrasa el temps de buidatge i fa que els transports sigui molt més acumulat i molt més diguéssim productiu. També s'ha incorporat un programa informàtic per una millor gestió dels serveis. Aquestes millores han suposat una inversió de 68.775 euros i està previst fer algunes actuacions a la deixalleria de la Pobla de Segur per un import de 26.620 euros. Tenim el projecte estimat als residus corresponents també per fer una inversió important a la deixalleria de Pobla, del Pobla de Segur. És una mica més petiteta, però en quant a orientació pels usuaris, perquè sàpiguen, o sigui, que tinguem ben clara la direcció on s'ha d'anar, les entrades de la porta i d'altres petits temes també amb reciclatge, que és el que més ens interessa. Precisament a la deixalleria de la Pobla s'ha incorporat un nou operari. La comunitat de regants de Peramola-Bassella lamenta els retards tant en l'adjudicació com en l'execució de la segona fase del projecte de la xarxa de reg de Peramola. S'ha retardat més del compte. Això fa un any que ja es tenia d'estar en marxa i encara estem esperant. Llavors també ens van dir que ara el mes d'agost ja començaria a veure moviment i encara no hem vist res.
D'acord amb el que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre havia dit als pagesos que aquest any podrien regar, molts d'ells ja van preparar les seves finques. El rec per a Mala Bassella, el dia que hi haurà l'aigua, el dia que podrem agafar l'aigua, hi ha unes 200 hectàrees ja preparades per regar el dia següent. La intervenció s'efectua en el marc del projecte de restitució territorial de l'embassament de Rialb, que inclou els municipis d'Oliana, Peramola i Bassellà. D'aquesta manera, la superfície del nou rec superarà les 1.300 hectàrees entre els tres municipis. Aquells camps que reguen avui ho fan bombant l'aigua a través de motors de gasoil. Disposar de la xarxa de rec seria una mesura per reduir les emissions de CO2, ja que l'aigua se subministraria per mitjà de la xarxa elèctrica. A més, facilitaria la subsistència als agricultors, molts d'ells propietaris d'explotacions familiars, ja que podrien realitzar dues collites a l'any. Així mateix, es fomentaria l'activitat empresarial a l'Alt Urgell, produint el farratge que es requereix per alimentar el bestiar de la zona i que ara, per abastir la demanda, s'ha d'importar de fora de la comarca. En aquest espai, amb els nínxols de fons, és on se celebraran les cerimònies ecumèniques al nou cementiri municipal d'Alcarràs. L'equipament entrarà en funcionament d'aquí a un mes, segons la previsió del consistori. Es tractava d'un projecte molt necessari degut a la falta d'espai a l'antic cementiri. En aquest moment estem en 5 nínxols, solament. Aleshores, doncs, bueno, des de l'inici de l'actual govern, a partir de les eleccions d'aquest passat maig, doncs vam ficar aquesta obra com a prioritària per a poder arribar a temps. Els operaris treballen a contrarrellotge perquè d'aquesta manera l'equipament pugui inaugurar-se amb 240 nínxols disponibles, que arribaran a ser 360 quan s'acabi la primera fase. Serà llavors que se sumarà també l'espai per a les urnes, que ara no és tan prioritari, ja que en aquest sentit l'antic cementiri encara té espai per a les cendres. Està calculat que s'omplenarà en uns 10 anys, i després hi haurà fins a 5 fases més, que això ja ho determinarà el creixement de la població, no? Però podríem estar parlant de 50, 60 anys, però com que abarca un espai de 4 o 5 hectàrees, doncs sempre hi haurà espais per poder anar creixent. La veritat és que serà per un cementiri, però almenys 100 anys, segurament. Amb el pas del temps, tot aquest espai es convertirà en una zona boscosa i un cop s'hagin executat totes les fases del projecte, arribarà a comptar amb prop de 2.000 nínxols i unes 300 urnes. Quatre joves d'entre 14 i 17 anys participen aquests dies a un camp de treball a Pi, al terme municipal de Bellver de Cerdanya. Els nois i noies, vinguts d'arreu de Catalunya, combinen diferents tasques, com ara la de desbrossar i recuperar murs de pedra seca en un tram de camí entre Pi i Julià, o bé pintar els gronxadors i bancs d'una zona d'esbarjo de la població, amb altres activitats més lúdiques i de descoberta de l'entorn. Als camps de treball, evidentment, hi ha una feina tècnica que tingui una repercussió social i quan la fan, evidentment, doncs hi ha algunes tasques que se'ls fan una mica més feixugues. No? Aquest any també hem estat arreglant uns camins de per aquí a la zona, que estaven amb herbes, no? Que hi havia alguns murs de pedra seca caiguts. Clar, aquestes feines se'ls fan una mica més pesades, no? En el sentit que són feines físiques, de que a vegades els hi costa, o en poca estona ja en tenen prou. Però bueno, per això llavors també fem altres activitats una mica més de lleure, una mica més de diversió, fem tir amb arc, fem escalada, quan vam anar al Gònec l'endemà de fer feina tècnica doncs vam aprofitar per fer una excursió fins a dalt al Cadí, també per introduir-los una mica tot el món de l'excursionisme. Recuperar alguns trams de camins que envolten la casa de colònies Cadí de Cortariu, on s'allotgen els joves, els serveix per conèixer aquesta tècnica de construcció força present a la zona. De fet, totes les tasques que desenvolupen al llarg dels 15 dies que dura el camp de treball els permet contribuir en la preservació del medi natural. A més, els seus responsables asseguren que els nois i noies es senten orgullosos amb la feina feta durant la seva estada al municipi, tant la que és de caire més natural i científic com la que millora la vida dels veïns. L'activitat, organitzada des de la Direcció General de Joventut, és gestionada en aquest cas des de l'Associació Espai Natura. Bellcaire d'Urgell renovarà al complet la il·luminació municipal i ampliarà els punts de llum gràcies als ajuts del Fons Europeu de Desenvolupament Regional i una subvenció de la Diputació de Lleida. El consistori presentava el projecte, que tindrà un cost d'uns 180.000 euros. El 2017 i a principis d'aquest any se li concedia una subvenció del 50% per part del FEDER i un 25% per part de la Diputació.
En total seran substituïts 300 punts de llum i se n'afegiran més d'una vintena. El canvi d'enllumenat a tecnologia LED suposarà un estalvi de prop de 60.000 euros anuals a l'Ajuntament de Bellcaire d'Urgell. Hem comptat amb l'assessorament d'un enginyer elèctric i ha ficat un tipus de lluminària doncs, que sigui potent i bona. I a més, a part de l'estalvi del 75% en el consum, ens estalviarem també el manteniment durant 10 anys que tenen de garantia, la qual cosa suposa un estalvi doncs, impressionant pel que són. Hem comptat que uns 60.000 euros a l'any podrem estalviar de llum. En els darrers anys han estat molts els ajuntaments que han substituït l'enllumenat de sodi tradicional per LED amb l'objectiu de reduir el consum elèctric i, conseqüentment, les emissions de diòxid de carboni a l'atmosfera. Aquest dijous s'han organitzat una visita guiada a les excavacions que es duen a terme a la necròpoli preibèrica d'Almenara, dins del cicle d'activitats racons promogut per l'Ajuntament d'Agramunt. Hi participen una dotzena d'estudiants de diverses universitats de l'Estat i en aquesta edició, la quinta des que es van iniciar les excavacions, han posat al descobert 6 noves estructures tumularis i n'han consolidat 6 de l'any passat. En total, en porten gairebé 40 excavades. Aquí el que hi ha és una necròpolis d'incineració, que vol dir que cremaven els morts i els enterraven aquí amb les seves cendres. De vegades dintre d'una urna funerària i de vegades sense urna. I després construïen una estructura circular, que són aquestes que podem veure aquí. La importància d'aquesta necròpolis rau en que la manera com tractem els nostres morts ens explica com veiem la vida, com som nosaltres. I la manera com aquesta gent tracta els seus difunts, la importància que li donen a construir totes aquestes grans estructures amb tanta pedra, en un moment que la pedra era molt difícil de treballar pel material amb que tenien, que era bronze i pedres més dures, ens demostra que realment es preocupava molt dels seus morts i que donaven molta importància a l'ocupació del territori. La necròpoli, que data del segle VII abans de Crist, va ser descoberta en els anys 70. La campanya d'excavacions d'enguany, que ha durat 2 setmanes, finalitzarà aquest dissabte. El Centre d'Interpretació de l'Or del Segre ha exhaurit totes les places per l'activitat a l'estiu L'Or el busquem al riu, una proposta que durant 2 hores dona l'oportunitat al públic familiar de viure l'experiència dels autèntics buscadors d'or del Segre. A conseqüència d'aquesta gran demanda de places, s'ha decidit ampliar els tallers als dies 4 i 7 de setembre. Aquests tallers els fem 2 cops a la setmana, els dimecres i dissabte, i ja ens va passar l'any passat que el mes d'agost ho omplenem de seguida i ja ens vam trobar que la setmana passada ja no teníem places pel que quedava de mes. No? Llavors el que hem fet és prorrogar, ampliar una setmana més els tallers, per lo que també els farem el dia 4 i el dia 7 de setembre, per si hi ha gent que s'han quedat sense plaça o que estan a la reserva o a la llista d'espera, doncs el puguin fer i puguin marxar ben contents. Pel que fa al perfil de visitants del Centre d'Interpretació de l'Or, tot i que la majoria provenen de la província de Barcelona, enguany s'ha notat un increment de visitants provenents de França. La majoria de gent venen sobretot de la zona de Barcelona i aquest any hem notat també un augment de la gent que ve de la zona de França, del sud de França, i són sobretot turistes, visitants que estan de vacances per aquesta zona, pernocten aquí a Balaguer o als allotjaments de la comarca i que venen a fer aquesta activitat aquí a Balaguer. El que més agrada d'aquesta activitat és el taller d'iniciació a la recerca artesanal d'or amb la batea a la llera del riu, lloc on descobreixen la història de l'explotació d'aquest valuós metall al Segre. El Lleida Esportiu ha presentat avui el jugador Abel Molinero un cop finalitzada la seva etapa al Talavera. El migcampista ofensiu del Lleida Esportiu ha signat per una temporada. El jugador destaca en el seu desequilibri i la capacitat anotadora, tot i ser un jugador de segona línia d'atac. Pues es un equipo con el que había hablado ya en muchas ocasiones y yo creo que siempre se me quedó un poquito pendiente el venir y yo creo que es un equipo que aspira a lo más alto y por qué no probar a conseguir aquí grandes cosas.
Molinero ja va debutar la setmana passada al camp del València Mestalla, on va jugar 25 minuts, i on també ho va fer va ser a la pretemporada jugant un total de 99 minuts. El jugador, després de mostrar alguna de les seves virtuts a l'Antoni Puchades, arriba amb ganes de debutar a casa. Sí, por supuesto. Al fin y al cabo es tu estadio el que, con el que vas a disfrutar durante toda la temporada y la verdad que esperamos un buen ambiente y a ver qué tal. Hombre, pedir, yo creo que todavía es un poco pronto para pedir, pero bueno, yo creo que este año esperamos que disfruten todos de un buen fútbol y de buenos resultados y que se animen a venir. Abel Molinero, juntament amb els seus companys, ja es preparen el debut a casa davant la Nucia, on s'esperen veure més cares noves. El partit es juga diumenge a les 7 al Camp d'Esports. El francès Nathan Geflou, que va començar a prova la pretemporada amb el Lleida Llista, ha convençut Albert Folguera per formar part de l'equip per les properes dues temporades. La seva bona relació amb els germans Di Benedetto ha estat una de les claus pel seu fitxatge. Bueno, la hoquería es muy, muy famosa en todo el mundo de hockey, y más en Francia, que la liga no es tan buena como, y no es profesional. Y venirme aquí en España sí que es un sueño de pequeño para todos los franceses que juegan hockey. Pues cuando he tenido la oportunidad era claro para mí que quería venir aquí y bueno, sí, jugar en la hoquería es un desafío muy importante para mí. Sobre el jugador, Albert Folguera ha dit que es tracta d'un dels jugadors francesos amb més futur de l'hoquei patins. Ja fa temps que donem voltes i que l'estem seguint, i jo et diria que dels jugadors francesos, dels més joves, segurament és el que té millor projecció, no? És un jugador que físicament és fort, que és bastant polivalent, tot i que es belluga més bé de mitja pista endavant. Aquest divendres el Lleida jugarà els quarts de final de la Lliga Catalana contra l'Igualada, la capital de l'Anoia, l'únic partit que els llistats jugaran fora de casa durant la pretemporada. Primera setmana d'entrenaments per un equip que la temporada passada va acabar tercer a la Lliga. El CB Lleida manté en guany el bloc. Ha fitxat una jugadora, l'escorta menorquina Pilar Comella, de 24 anys, però el primer equip de la Copa Catalunya comptarà amb les dues incorporacions del sènior B i tres júniors que estan fent la pretemporada en un any en què no volen sentir a parlar de pressió. Jo crec que pressió nosaltres no en podem tenir. Pressió pot tenir aquell jugador que cobra i viu del bàsquet i si no guanya, la nit pot ser l'any que ve no podrà viure o no tindrà un jugar ni tindrà un menjar. Nosaltres al final som 100% amateurs, totes les noies, l'únic que juguem un bàsquet quasi professional. Llavors, la pressió, aquesta necessitat vital per guanyar, no la tenim. Evidentment, nosaltres som molt competitives, volem guanyar, i potser sí que nosaltres ens podem marcar, no sé si és una pressió o un objectiu intern de voler fer-ho igual de bé o millor com l'any passat. Puig destaca que el secret de les seves jugadores és el bloc i espera que si les coses no comencen bé sàpiguin respondre i no els afecti. El secret, al final, el nostre secret és que som molt equip, fa molts anys que juguem juntes i mantenir això. I una mica com el que dius, la pressió, jo no noto pressió, no sento pressió, però sobretot que les jugadores no es fiquin nervioses i no busquin comparatius amb la temporada passada. O sigui, l'any passat va ser molt bo, però si comencem l'any perdent dos partits no passa absolutament res, perquè entre dins del probable i el més normal amb l'equip que som. El CB Lleida comença a casa el 29 de setembre quan rebrà el Mataró. El claustre del monestir de les Avellanes serà el punt de sortida i d'arribada de la quarta edició del Trail Les Peulles que organitza el Centre Excursionista de les Peulles. Es tracta d'una cursa anual que cada any canvia el seu punt de sortida i d'arribada alternant els pobles de Tartareu, Santa Linya i Vilanova de la Sal i que enguany arriba per primer cop al monestir de les Avellanes. El recorregut de la prova es podrà fer corrent i caminant i formarà part de la Lliga de Curses de Ponent. El circuit constarà de poc més de 14 km i mig, acumularà 430 metres de desnivell i transcorrerà pel terme municipal d'aquests pobles de la Noguera. Surt des del claustre, que és una de les al·licients o de les coses més destacables de la cursa, surt des del claustre, ens n'anem direcció l'ermita de Sant Cap, llavors agafem un corriolet direcció Sant Llorenç, més o menys direcció Sant Llorenç, i després ens desviem cap a la zona de la carretera de Gerb, travessem la carretera que va des de Vilanova de Sal fins a Gerb, i ja agafem camí, gairebé els últims 3 quilòmetres són tot corriol per les serres fins a arribar aquí al monestir, passant per la Verge del Puig, que és un lloc aquí també molt agradable. Des del monestir de les Avellanes es mostren satisfets de poder acollir aquest esdeveniment, fet també amb l'objectiu de donar a conèixer el territori.
El centre excursionista de les Peulles organitza també un trail al mes de maig, una prova de llarga distància que uneix els quatre pobles del municipi de les Avellanes. S'espera que per l'edició d'aquesta cursa, que se celebrarà el diumenge 8 de setembre, es reuneixin prop de 200 esportistes. Bruixes, diables i altres espècies omplen el Museu de Cervera en motiu de la inauguració de l'exposició Llum i color d'aquelarre. Mariona Millà és l'artista que hi ha al darrere de les obres i ofereix una mirada pròpia, instantània i inclús reivindicativa de la festa de l'aquelarre de Cervera i mostra una visió curosa i transformada de les figures imprescindibles, com ara el mascle cabró. El món de les bruixes, dels diables, d'altres bèsties, dracs i bèsties una mica diferents de les que estem habituats a veure i sobretot el poble com a protagonista, que és el que hem emocionat, no? Els homes i les dones de Cervera. Les bruixes es mostren en les obres com a atrevides i reivindicatives, defensores de les llibertats humanes. L'exposició forma part del cicle de diàlegs dins el marc de Cervera, capital de la cultura catalana 2019, que té com a objectiu descobrir, a través dels ulls de diversos i diverses artistes, el patrimoni de la ciutat. A l'artista, amb la Mariona Millà, li vam encomanar que mirés amb els seus ulls i amb aquest llenguatge altament expressionista que té ella, que interpretés tant la part més immaterial de la festa, això que ens identifica tant amb aquesta festa del foc i tot l'associacionisme, la cultura popular que està molt viva a la ciutat de Cervera, com amb aquells elements del patrimoni material, com pot ser el propi mascle cabró o el drac o la resta de tot aquest imaginari festiu que té la ciutat. L'exposició es podrà veure al Museu de Cervera fins al pròxim dia 10 de setembre. Maica Jurado ha estat l'encarregada de tancar el setè cicle de monòlegs a la fresca organitzat per l'àrea de joventut de l'Ajuntament de Balaguer. L'activitat omple al complet la plaça del teatre tots els vespres dels dimecres d'estiu amb els millors dels somriures i monologuistes reconeguts d'arreu de l'estat espanyol. L'organització, que no dubta en la seva continuïtat, ha apostat aquest estiu en espectacles més basats en la improvisació i amb la presència de més dones monologuistes. Bueno, un any més ha sigut tot un èxit i la valoració ha estat molt positiva, molt positiva. Vam començar el cicle de monòlegs amb un impro show i el fet d'improvisar doncs, fa que el públic participi i bueno, fa més divertit. I també bueno, apostar per que vinguessin dones monologuistes. Bueno, de fet, avui l'última actuació bé, és una dona. Aquesta setmana finalitzen les activitats esportives i lúdiques gratuïtes organitzades per l'Ajuntament de Balaguer amb l'objectiu d'amenitzar els vespres dels mesos de juliol i agost i que tenen una gran acollida per part de la ciutadania.